Un tipus molt freqüent de mescles serien les dispersions, en les quals tenim un medi dispersant, que és el material o la substància més abundant que formaria aquesta mescla, i després tindríem altres components en una proporció menor al medi dispersant que estarien dispersos pel mig d'aquest medi dispersant. Llavors, com a dispersions, podem englobar aquestes mescles de en tres grups diferents. El primer d'ells, que és el més habitual a l'hora de treballar en química i en laboratori, serien les dissolucions. En una dissolució, el component està repartit a nivell molecular, atòmic i iònic en el medi dispersant. Llavors, per entendre-ho, si nosaltres agafem aigua de l'aixeta, tindríem una dissolució, on el medi dispersant seria l'aigua, que és la substància que hi ha en major quantitat, i després els components que estan dispersos a nivell atòmic, iònic o molecular serien, per exemple, els ions que porta, els ions de clor, ions de magnesi, altres ions d'elements químics que porta l'aigua. Però això seria una dispersió de tipus dissolució, torno a insistir, on tenim el medi dispersant, que és el més abundant, que seria l'aigua, i les altres partícules disperses per aquest medi dispersant, sempre en una quantitat menor a la del medi dispersant, a la de l'aigua. Llavors, les dissolucions són mescles homogènies, com ja hem vist en un altre vídeo, de composició variable. Llavors, un altre tipus de dispersió serien les suspensions, com per exemple, i d'aquest tenim aquí la imatge, aquest exemple en concret seria una barreja d'aigua amb sorra. Llavors, al barrejar l'aigua amb sorra, inicialment, si nosaltres movem el recipient, sembla que està barrejat, però això és una dispersió heterogènia, perquè si nosaltres agaféssim una lupa o un microscopi, podríem veure els diferents punts de sorra aquí en el medi dispersant, que tornaria a ser l'aigua. Per tant, les suspensions són dispersions heterogènies, on sí podem diferenciar els components a ull nu o amb alguna eina com una lupa o un microscopi. La característica d'aquestes suspensions és que si es deixen una estona en repòs, sense cap tipus d'acció mecànica, sense moure-ho, el material que està dispers, els diferents components, acaben sedimentant, acaben caient al fons del recipient, com tenim aquí en el segon recipient de la dreta. Fixeu-vos que aquí està tot barrejat, però si ho deixem passar una mica el temps, acabarien els components al fons del recipient i podríem veure el medi dispersant a la part superior i a la part inferior els components que estaven dispersos inicialment. Per això diem que seria una dispersió heterogènia. A més, hi ha vegades que aquestes suspensions no es consideren ben bé dispersions, perquè al cap i a la fi els components no acaben d'estar completament dispersos. Llavors, el tercer tipus de dispersions, també molt important, del qual parlarem en un vídeo en detall perquè té moltes característiques molt curioses, són les dispersions col·loidals o els col·loides, que són dispersions amb una peculiaritat molt important, i és que si nosaltres les mirem a ull nu, podríem dir que serien dissolucions perquè no podríem diferenciar els components, però hi ha una característica i és que quan nosaltres, per exemple, si estem en un gas, fem passar un feix de llum a través d'aquell material, d'aquella dispersió, veuríem les diferents partícules que estarien barrejades en el medi dispersant. Tenim aquesta imatge aquí, però després ho explicarem amb un cas perquè ho entengueu, que segurament ho haureu vist. Fixeu-vos que nosaltres tenim aquí el col·loide, això seria una dissolució normal i això seria un col·loide. Fixeu-vos que en la dissolució, quan passa el feix de llum, nosaltres ben bé no podem diferenciar res en el que hi ha aquí el feix de llum amb la part superior on no passaria el feix de llum. En canvi, en el col·loide, fixeu-vos com es veu una diferència molt gran. Nosaltres, per al lloc on passa el feix de llum, que seria aquesta part central, podríem diferenciar aquestes partícules que estarien disperses en una mena de suspensió flotant, etc. Però la diferència entre aquests col·loides i la suspensió és que aquestes partícules del col·loide no sedimenten, sinó que estarien flotant d'una forma indefinida. Tot i que ja us dic, si nosaltres miréssim sense la llum, veuríem lo de dalt, que estaria tot barrejat i semblaria una
dissolució. Un exemple de col·loide seria, per exemple, un spray. Si nosaltres llancem un spray, normalment no veiem les partícules que formen l'spray, però si nosaltres poséssim un focus potent i llancéssim l'spray, llavors sí que veuríem les partícules de l'spray amb aquest feix de llum del focus que hauríem utilitzat. Per això els sprays serien un exemple de col·loide. En tenim molts al dia a dia, com per exemple la maionesa, l'aclarador, pintures, el fum del tabac, per exemple, la boira, etc. Penseu en la boira, potser nosaltres no la veiem, però en el moment en el que apareix la llum del sol és quan es veu clarament la boira que hi ha a l'ambient. I aquests serien els 3 tipus principals de dispersions. Com a resum, dispersió formada per 2 parts, un medi dispersant, que és el més abundant, i els components que estan dispersos. Llavors, 3 tipus de dispersions. Les dissolucions, que són mescles homogènies de composicions variables, ja que els components que estan dispersos ho fan a nivell molecular atòmic i iònic. Un exemple de dissolució seria l'aigua de l'aixeta. Després tenim les suspensions, que són dispersions heterogènies. L'exemple el teniu aquí a la imatge amb l'aigua i sorra. La característica és que al final, després de deixar de moure, tota la sorra aniria fins al fons del recipient i després tindríem les dispersions col·loidals, que serien un intermig entre dissolucions i suspensions, on realment sí que hi ha partícules flotant al mig del medi dispersant, tot i que no es podrien diferenciar simplement a ull nu.